Yeah! Aquí amb el Perete, que no sap ni per on va, Avui hem vingut a la Serralada Marina. Serralada Marina, hem vingut aquí, al pati de casa. Exacte. A fer una volteta amb el Pere. I a ensenyar-vos les tiges telescòpiques de l'Express. Uf! A veure, la provarem avui, Bueno, tu l'estàs estrenant avui? Jo l'estreno avui. Jo la porto ja fa 3 mesos i guapes. Jo vinc amb una miqueta de por, amb una miqueta de compte. Anirem en compte i a poc, a veure què surt. Què? Com ha anat? Ja hem acabat. Tija? Hem fet una bona sortideta. El Pere... Estem al seu pati d'esbarjo i s'ho sap, s'ho coneix, i ho hem gaudit molt. Sensacions de la Tija. Té molt de potencial. Les 3 o 4 primeres baixadetes que l'he utilitzat no he estat còmode, però ja les últimes, bé. Jo crec que la deixarem i crec que pot donar-nos molts bons moments. Per baixar sota els arbres t'ha anat bé. Sí. I rames al palco.
Som pobres i què fem? A veure, què és el que diem? Segurament no, segur, de mando és molt més còmode que treure la mà i tal i qual. Però al final, si et trobes en oferta està 20 i pocs euros, i si no val 40 euros. Sí, Per lo que fem la nosaltres, seva funció... crec que és més que suficient. Què és més còmode el mando? Per descomptat, o sigui, ho tinc clar. Però ens va bé, ens fa la funció. Deixem per aquí, Sí, deixem per aquí la imatge. I si algú vol, ho deixem el link Sí, la que al utilitzem. comentari. Podem posar el model que estem utilitzant. La Meroca. Estem contents. Meroca a tope. Que no patrocina. Família, ens veiem d'aquí 2 setmanes a la Mussolenca. Allí farem servir la tija, jo crec, Pinta juguetona. Família, Apa, pedals pedals i birres. I birres.